El compositor i cantant Antus farà el proper dissabte 6 de novembre a la Nova Jaskaba el concert de presentació a Catalunya del seu nou àlbum. Abans, però, ha passat pels estudis de la Ràdio Municipal de Terrassa per explicar a la Susana Carmona els detalls d'Acrobatic Heart en el programa Jazz Club. Moltes vegades vivim històries increïbles, no? Que ens fan molt feliços, i altres vegades doncs, també altres històries que ens posen tristos, no? I per tant aquest cor d'alguna manera ha de fer viatges, ha de viure experiències molt diferents. És com si a vegades ha de fer una marató o ha de superar obstacles, no? I per tant realment es transforma en un cor acrobàtic. Considerat una de les millors veus masculines del jazz del país, Antus torna a Terrassa, una ciutat en la que està unit des que va arribar a Catalunya. Fa 18 anys quan va visitar el Festival de Jazz de Terrassa per primera vegada i on, des de llavors, hi ha portat diferents projectes. I era el meu primer festival de jazz a Catalunya i per tant vaig venir com a públic i realment em vaig enamorar del lloc i de la música, de l'organització. Per tant, vaig dir, cada any hi vull venir, no? I ara no vinc com a públic, sinó que també vinc ara com a intèrpret, com a compositor, com a cantant. El nou treball del músic sicilià, Acrobatic Hearts, és un disc amb 8 temes on expressa les seves últimes vivències, tant personals com col·lectives, sense oblidar els problemes socials. Parlo d'aquests immigrants, aquestes persones que decideixen entreprendre aquest viatge per arribar a les portes d'Europa i perdre la vida en la mar del Mediterrani. Per tant, diguem-ne que és un tema que sento molt a prop, però no tan sols aquest, sinó també la violència de gènere. Antus el defineix com un disc de fusió amb jazz contemporani i sons del Mediterrani. Composicions pròpies, peces en català, en anglès i també en un idioma inventat a partir del seu sicilià natal. I noves victòries. Històries d'aquella